Bon dia a tothom. Bueno, sóc la Pilar, de l'escola Els Cossetans, de Cunit. És una escola pública de dues línies a la comarca del Baix Penedès. I som una escola relativament nova perquè tenim 8 anys d'història. Vam començar l'any passat amb 6 tauletes. De sobte van arribar a l'escola 6 tauletes i van dir «Oh my God, què fem amb això?». I bueno, vam començar a experimentar, vam fer fotografia, vídeos, àudios, vam experimentar amb aplicacions d'anglès, de matemàtiques. Però nosaltres el que volem presentar avui són dues activitats molt potents, la biblioteca digital i la ràdio escolar. I dic que són molt potents perquè desenvolupen d'una manera integral i global a la competència lingüística i la competència digital. Això ho fem només amb dues aplicacions, perquè a vegades, com posa aquí, menys és més. Estem construint la biblioteca de l'escola, la biblioteca digital, amb continguts creats pels alumnes. Fan contes, històries, narracions digitals, contingut curricular, tenim un llibre dels planetes, tenim un diari d'escola, tenim un llibre de problemes matemàtiques creats pels alumnes i amb l'aplicació que és per nosaltres l'aplicació estrella, que és el Book Creator. No cal dir que estem en l'era digital, el segle XXI és el segle de la tecnologia i que tenim la responsabilitat de formar a una de les primeres generacions digitals que aprèn d'una manera diferent perquè el seu context és diferent. Nosaltres pensem que la incorporació dels dispositius mòbils a l'aula augmenta la motivació un 100% i aprofitem aquesta motivació per ensenyar-los a treballar en equip, a col·laborar i a cooperar, a ensenyar i aprendre entre iguals. Aquí els teniu fent esborranys del que escriuran, com ho organitzen, pensant, escrivint. Aquesta aplicació Book Creator dona ales a la creativitat perquè els nens han de decidir quines fotos posaran, quins vídeos gravaran, què escriuran, com ho faran, quin format li donaran, quins colors faran servir, quin disseny, en definitiva. Per tant, és una eina molt creativa. Bueno, i així, de mica en mica, han anat creant les seves pròpies històries. Aquesta imatge és molt interessant perquè el concepte d'aula tancada queda com una mica antic. Aquí els nens estan fent servir els espais de l'escola per aprendre. També fent correccions col·lectives amb els llibres digitals, que és el que feia el mestre Freinet, que si aixequés el cap tot això li agradaria molt. He dit abans que estem en una era de creació, de publicar i de compartir. Nosaltres aquests llibres digitals els pengem a internet perquè les famílies puguin gaudir des de casa de les creacions dels nens. I també els convertim en vídeos i els pengem al nostre canal YouTube. Aquí tenia un exemple de vídeo que no sé si es podrà posar. La biblioteca també està als passadissos de l'escola. Ja no és aquell lloc inamovible i físic. És a dir, la nostra escola no té una biblioteca. L'escola és la biblioteca. Aquí podeu veure les històries digitals fetes pels nens amb els codis QR. Aquí també, això podríem dir-li que és una audioteca, perquè eren vídeos. Aquests llibres digitals els tenim també en format paper i de tant en quant els nostres alumnes em porten a casa les medalles QR per poder
gaudir a casa de les seves creacions. Bueno, i com ens agrada molt divertir-nos, doncs estem creant la ràdio online o la ràdio d'escola. De fet, fem el que hem fet sempre, vull dir, entre tots decidim quina notícia volem comunicar, entre tots la escrivim, entre tots la corregim i després decidim quina frase gravarà cadascú. Aquí també tenia un exemple de la nostra ràdio. Nosaltres volem caminar cap a una ràdio col·laborativa. Aquest és un projecte pilot que aquest any només fa tercer i cinquè. Alimentada pels canals de podcast de cada curs, és a dir, anar a un sol lloc on hi hagi un sol reproductor on estiguin tots els podcasts de totes les classes de la nostra escola, i això és el que volem en un futur fer. Estem construint la nostra identitat cultural, digital, perdoneu els nervis, en el nostre blog, amb la biblioteca digital, el canal de podcast o ràdio escolar i el canal YouTube amb continguts creats pels alumnes. Nosaltres no som una escola amb molts recursos tecnològics, però hi posem ganes i hi posem il·lusió, i nosaltres pensem que aquesta mancança de recursos s'equilibra si comencem a deixar portar els nens a les aules els seus dispositius mòbils. Això, aquesta imatge és una experiència de l'any passat, de la classe de cinquè, i mireu la cara de sorpreses que tenen els nens i la pròpia mestra, perquè era la primera vegada que veien la realitat augmentada. Aquí portaven els dispositius, ells de casa, i va ser una experiència molt positiva. I jo volia acomiadar-me dient que tot això no hagués estat possible sense l'assessorament de la nostra coordinadora CAT, que és la Pilar Soro, que ens ha ajudat, que ens ha acompanyat, que ens ha recolzat, i sense ella tot això no hagués estat possible. Moltes gràcies.